Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Júlia. Bona nit, Txell. Avui a l'espai de l'entrevista tindrem en David Planes, que és l'entrenador del sènior masculí del Club de Bàsquet de Cardedeu. Endavant amb el sumari. Els cardedeuencs voten a la consulta del 9N, més de la meitat de les persones amb dret de vot. El 6 imposa Cardedeu amb gairebé el 85% dels vots. El sí no supera el 10%, mentre que el no rotund es queda a poc més del 2%. El recompte de vots d'una jornada amb més de 100 voluntaris queda truncat a última hora per un sobre que va aparèixer amb una pols blanca i una amenaça. Els Mossos van haver de desallotjar preventivament l'Institut Pla Marcell fins que es va confirmar que es tractava d'una broma de mal gust. Can Corbella s'obre definitivament com a nou espai cultural a Cardedeu. L'estrena va ser una edició de les recontades que es fan per Festa Major, però temàtiques sobre històries de por. El novembre s'enceta a Cardedeu ple de poesia. Comença el PAM, la mostra de poesia a Manta, que portarà aquest gènere literari a tots els públics. La directora de la Institució de les Lletres Catalanes, Laura Borràs, dona el tret de sortida al certamen. El 9N ha estat considerat per molts com un dels esdeveniments més importants pel futur de Catalunya. A Cardedeu, 7.016 persones van votar a la consulta. El resultat, victòria rotunda de l'opció independentista. En 85% dels cardedeuencs s'han decantat pel sí-sí. 3, 2, 1... Set mil setze persones han votat a Cardedeu per decidir el futur polític de Catalunya. En valors relatius, aquesta xifra es situaria per sobre del 50% del cens estimat per aquesta convocatòria, superant-se en més de 15 punts percentuals la mitjana catalana. La victòria del sí-sí ha estat també contundent i ha recollit pràcticament el 85% de les paperetes enfront del 10% que ha optat pel sí-no i del 3% que s'ha situat en el no. Aquests darrers resultats mostren una actitud més procliu a la independència si els comparem amb les dades a nivell de Catalunya. Fins a un 4% més ha optat pel sí-sí i un 1,5% menys pel no. Per altra banda, si ens centrem en les opcions que s'han pronunciat favorables a canviar la relació entre Espanya i Catalunya, veiem que en aquest cas, a Cardedeu, les dades són molt similars a la resta del país. Hi ha un 89% que es decanta pel sí-sí, un 10% pel sí-no i un 1% que només va respondre afirmativament a la primera pregunta. Ha hagut una participació brutal, sobretot a primera hora del matí. Després, al migdia, ha hagut una miqueta de peron i a la tarda ha estat de goteig constant. La gent supercívica ha estat superraonable. Qui ha tingut problemes amb el DNI perquè el tenia caducat ho ha entès perfectament, li hem facilitat la informació que poden votar els següents 15 dies i en principi ha estat tot fantàstic. La participació al 9N ha estat clarament superior a la consulta popular sobre la independència que es va fer el 13 de desembre del 2009 a Cardedeu, en què hi va participar la meitat de persones que a la consulta d'ahir. No obstant, si comparem la participació al 9N amb la que hi hagué a les darreres eleccions generals al Congrés dels Diputats espanyol, la consulta ha comptat amb gairebé 2.500 vots menys. La independència, que es va fer el 13 de desembre del 2009 a Cardedeu, en què hi va participar la meitat de persones que a la consulta d'ahir. No obstant, si comparem la participació al 9N amb la que hi hagué a les darreres eleccions generals al Congrés dels Diputats espanyol, la consulta ha comptat amb gairebé 2.500 vots menys. Diumenge passat, com bé sabeu, una sobre amb pols blanca va sorprendre els voluntaris que feien el recompte de les votacions de la consulta del 9N, alias Pla Marcell. L'edifici va ser desallotjat i un ampli desplegament de Mossos d'Esquadra i de Bombers va actuar a l'Institut. La substància del sobre no era tòxica i a hores d'ara encara no se sap quin material era aquesta substància. Els Mossos estan investigant qui va ser la persona que va introduir aquesta substància dins del sobre. La jornada del 9N es va viure amb il·lusió per molts cardedeuencs. La consulta es va desenvolupar amb total normalitat durant les 11 hores de votació. Al moment del recompte, però, a l'Institut Pla Marcell van saltar les alarmes. Dins d'un dels sobres que conté la papereta, els voluntaris hi van trobar pols blanca i un missatge amenaçador. La coordinadora del col·legi va trucar al 112 i totes les persones que estaven a l'edifici van ser evacuades. Viva Espanya! Ets la primera víctima o el primer màrtir del procés, deia la nota, i bé, llavors la coordinadora ha trucat, de seguida ens han fet fora tots, i aquí estem esperant, l'han tocat dos nois al sobre, estan a l'ambulància,
Al moment d'obrir, sí, l'hem tocat i he mirat d'olorar perquè em semblava que era polvos de talco o guix o farina. Els Mossos d'Esquadra i els bombers van coordinar l'actuació a l'interior de l'institut. La policia es feia càrrec de la substància. Minuts més tard, els bombers, totalment protegits, entraven a l'edifici. Els tècnics especialistes en desactivació d'artefactes explosius van analitzar la pols. A fora, molta expectació i indignació pels voluntaris. Quan encara no havíem, com aquell qui diu, començat el recompte, aparegui un sobret d'aquest, doncs ens deixa un molt mal regust. A mesura que avançava la nit, la possibilitat que la pols fos tòxica s'anava descartant. El delegat territorial del govern apuntava la causa del rebombori. Té més pinta de ser una bretolada que no res perillós. Per tant, podem estar tots tranquils de moment, però fins que no vinguin i es facin anàlisis no prendrem cap decisió. Els resultats de la primera investigació van determinar que la substància no era perillosa i es va decidir continuar el recompte de la resta de paperetes en una altra ala de l'institut. Els bombers científics han tret 4 meses, les han portat en una altra sala i allà estan fent el recompte. I la mesa que ha sortit al sobre aquest, doncs, estan fent la investigació. Han arribat a la conclusió que no era perillós que la gent prosseguís el recompte, per tant estan prosseguint el recompte. Les conclusions de l'anàlisi de la substància diuen que no és perillosa. Ara els Mossos investiguen quin és el material que contenia el sobre i qui el va introduir. Dilluns els alumnes de l'Institut Pla Marcell van reprendre les classes com cada inici de setmana. Els col·legis de Cardedeu van obrir diumenge sense incidències, puntualment a les 9 del matí. Una hora abans, per això, ja hi havia gent fent cua per ser els primers a votar en un dia històric. Així es va viure, per exemple, a l'Institut Manel Raspall. La 6389Z, començarem per aquí, aquesta d'aquí, la primera. Que no posem el nom a la taula. Urnes muntades, ordinadors distribuïts a les meses i últimes indicacions entre els voluntaris. A l'Institut Manel Raspall, cap incidència a l'hora de preparar l'espai per votar i molta col·laboració per part dels voluntaris. Som voluntaris tots els que participem en aquest procés, eh? O sigui que no hi ha ningú que no sigui voluntari i no hi ha ningú forçat. Mira, amb uns nervis he tingut una nit, tota la nit, d'anar somiant que ens ho venien a trencar, que passava alguna cosa, que votàvem, que tenia efectes. Bueno, és molt emocionant, eh? Jo estic molt contenta. I creus que anirà bé per això? Si més no, perquè ens vegin des de tot el món. Efectes d'aquí, polítics, jo què sé. Perquè com que des de Madrid ho llegeixen els polítics, no les persones, ho llegeixen com ho volen llegir, però bueno, sí, sí que tindrà efecte. Bueno, millor que la independència. Sí. Per què? Perquè sempre és millor l'enamorament que el matrimoni. Llavors aniria fatal després. No, fatal no, perquè matrimonis com el meu, que van molt bé, però l'època d'enamorament, és a dir, els que venim d'on venim, ara ho explicava, és per plorar, és emocionant, perquè són moltes nits, són molts quilòmetres, molts anys, anar a pobles, poblets, venien dues persones amb una xerrada, que deies, jo he fet aquí, i de mica en mica és allò del pagès, no? I un dia dius, hòstia, ha arribat la primavera, i com ha anat això? Doncs mira, ha anat, i ara és un moment de primavera exultant, ja vindrà el fruit ha de venir, no? Però la primavera té un to màgic, i ara passem un moment absolutament, per a mi almenys, absolutament màgic. Que és tot el poble que creu en ell mateix. Aquesta és la gran revolució que hem fet. Els catalans eren un poble que es despreciava o es menys tenia ell mateix, no? I ara finalment, hòstia, sóc català. Passa algú aquí? Això ha costat molt temps, perquè hi ha hagut molta presó, molta mort, molt despreci, molta humillació. I ara això és màgic, és la primavera. Pues muntar la taula. Pues posar les taules, les urnes, la documentació, la coordinadora del local que ens ha explicat una mica. Complir l'acte, això. Posar en marxa l'ordinador i per preparar el registre i tot plegat. Sí, doncs, sí. És la idea. Per què us vau apuntar una mica voluntaris? Bueno, jo volia saber què vol la gent i com el president Mas va dir que l'única manera de saber-ho era amb voluntaris, doncs vaig pensar, bueno, doncs m'apunto, ja està. Intentaré fer-me-la jo, em faré una selfie. No, home, no! Avui Cardedeu s'ha llevat ben d'hora. A un quart de vuit els voluntaris estaven als diversos instituts del poble i des de ben aviat hi ha molta gent fent cua per votar.
doncs, per si hi havia algun problema per donar suport a la gent dels voluntaris que tant s'han currat, almenys avui que podíem, doncs el més d'hora possible. Molt, moltíssim. Jo, si el meu avi estés viu, li faria moltíssima il·lusió això que estem fent. I han aconseguit que ma mare voti, i voti, sí, sí, que això sí que és gran. Sí, jo soc cubà, ara fa 4 anys i mig bueno, que vaig arribar, que visc aquí, ara farà 5 anys, i em fa molta il·lusió votar perquè, clar, és, a més que és un dret com a ciutadans d'aquest poble i, clar, tot sigui també per la democràcia. El primer cardedeuenc en votar a l'Institut Manel Raspall, en Robert Garrigós, ha vingut expressament de Helsinki per votar. Doncs estic a Helsinki estudiant, en una escola de música d'allà, i he vingut per votar. Malgrat que fa temps que es parlava de que es podria votar amb algunes delegacions de la Generalitat, en som uns quants, jo no sóc l'únic, que vam decidir no refiar-nos, vam dir, comprem un bitllet el més aviat possible, que surti el més barat possible, i venir cap aquí. I aquí, com a mínim, ens assegurem que podrem votar, si hi ha urnes. I aquí estic. Allà se segueix el procés o no? Baf, moltíssim. Sí? Sí, sí, sí. I amb els mitjans de comunicació, de fet, a mi em van fer una entrevista just abans de venir amb una mitjà de comunicació d'allà. I la gent del carrer ho coneix. La gent, a mi m'ho preguntaven. I la gent està al cas, sí, sí. De seguida la sala plena per exercir el dret a vot i mortalitzar el moment per la posteritat. És història, eh? I és una cosa que hem de fer, una cosa... Tot el poble ens hem de portar molt bé. A mi, quan era molt joveneta, tenia 6 anyets i em van matar el meu pare amb la guerra. I des de llavors que no en tinc pare. Però que el ploro quasi bé cada dia, no fallo, eh? I avui a votar. Per ell, això mateix, per ell. Les cues, una constant, a primera hora. Un dels principals protagonistes d'aquest diumenge, d'aquest procés participatiu que es va celebrar aquest diumenge, han sigut els voluntaris. Més de 40.000 persones han estat darrere de les meses. Però nosaltres vam parlar amb la Núria López, que va ser presidenta en una de les taules de l'Institut Pla Marcell. Bé, em vaig fer voluntària perquè, bueno, és la il·lusió de tota la meva vida de fa molts anys de poder arribar a ser un país independent i, per tant, doncs, tots havíem de col·laborar des del govern fins als ciutadans i em feia moltíssima il·lusió. Bé, la tasca de presidenta no he estat nerviosa en cap moment, he estat molt emocionada, moltíssim, i de veure la gent com venia, tothom amb aquelles ganes, aquell somriure, els pares amb els nens, els avis supercontents, ha sigut molt emotiu. Un dia m'ha passat molt ràpid i ara més vaig veient el temps que falta, que ja s'acaba i que se m'ha fet molt curt. Por no n'he tingut gens ni mica, jo treballo a l'Ajuntament de Granollers, soc mestra d'una escola i soc la directora de l'escola i no em fa gens de por tindre represàries en cap moment, estic molt tranquil·la. D'anècdotes n'hi han hagut diverses, però potser la que recordaré més ha vingut un avi que tenia 85 anys, que no ho semblava, que ha vingut de França, d'Oceja, a votar expressament. I quan ha arribat aquí, com que en el DNI posava l'adreça d'Oceja, no podia votar i ell ha dit que volia votar i hem fet una incidència i hem fet fotocòpia del DNI, ens ha donat el seu vot, he fet un certificat conforme el senyor havia vingut expressament tot això i ho portarem, bueno, a la Generalitat a veure si pot valdre el seu vot. I hem quedat que el trucaria per dir-li si val el seu vot o no, perquè no se n'anava tranquil si no sabia que havia votat. Ara me'n recordaré sempre. I després ha vingut una àvia de 101 anys que li hem dit que per què no votava, però ha dit que no, que ja no sabia què votava i no ha votat. Però ha vingut fins aquí amb la cadira de rodes amb els seus fills i això també m'ha emocionat. En motiu del 9N també vam sortir al carrer per conèixer què havien votat els cardedeuencs, el perquè del seu vot i si creien que aquesta votació tindria ressò a la resta de l'estat espanyol i a Europa. He votado que sí y soy andaluz de pura cepa. Criado aquí en Cataluña. Sí, sí, sí. Y yo pues he votado sí, sí, porque veo lo más conveniente para mi gusto y eso. Y espero que sea sí, sí. Vinga a votar sí, sí, clarament.
Bueno, pues he votat que sí i que penso que és algo que tenim un dret tots els catalans en aquest cas i ho desitgem i que, bueno, que tira endavant pel que calgui. Estic super emocionada i és el que vull pels meus fills, pel meu país i per tothom. És el millor. Ja és hora de que toqui, de que puguem almenys tirar el dret a votar, almenys. Després ja veurem el que passa, però jo he votat que sí. Perquè volem estar independent fora d'Espanya. Creiem en la independència de Catalunya. Hem vingut perquè ens han convocat a votar. He votat sí. I què em sembla en general el dia d'avui? Pues un dia molt normal i que hauria de ser normal fer-ho. Porque pienso que, o sea, que yo creo, yo soy, me siento español y catalán, o sea, no creo que se separen y creo que sea un estado. Bàsicament per donar suport al foment del canvi, a l'autodeterminació i a tenir clars els nostres ideals en tema cultura també. Expressar la vostra o el meu voluntat a decidir és per el meu fill, que és un mig català i per la dignitat de la gent d'aquí. Bueno, porque desencantado del Estado español, de cómo estamos, a ver si siendo independientes y otros estados vamos mejor, simplemente eso. Un pas més cap a un procés d'independència de Catalunya que esperem aviat i que ara doncs, hem de demostrar la voluntat popular més que mai doncs, amb aquesta jornada d'avui històrica. Ja que això és una cita històrica i només hi ha de recordar-la i portar d'aquests perquè sàpiguen què és el que va passar tal dia, ara no ho entenen i dintre d'uns anys sí que ho començaran a entendre. Si hi ha una bona participació, pot ser que et facin una mica més de cas, almenys internacionalment. No crec que és d'Espanya, però es veurà que la gent vol participar. D'avui? Esperem. Jo espero que sí. Jo espero que ens escoltin i espero que ens ajudin, també. És important. Ressò sí. Efecte, ja veurem. Jo crec que no hi ha cap mena de dubte que algun ressò tindrà, segur. I conseqüències, espero que moltes. M'agradaria que fos una participació plena, encara que sigui un no, tant si és un sí com un no, que la gent surti a votar, perquè realment s'ha de veure la participació del poble i la involucració de l'opinió catalana. Els cardedeuencs més grans no es van voler quedar al marge d'aquest procés participatiu que es va celebrar diumenge passat. Televisió de Cardedeu va fixar-se en aquest sector de població que també va dipositar la seva papereta a l'urna. Aquesta és una informació de Natàlia Maimó i Marina Rodríguez. Són les 3 del migdia i encara hi ha participació a l'Institut Arquitecte Manuel Raspall. Cardedeuencs i cardedeuenques s'han apropat al llarg del matí per dipositar el seu vot i participar al 9-N. En una data tan assenyalada per Catalunya, la gent gran també ha volgut participar a la consulta. Els majors de 65 anys, acompanyats de les seves famílies, s'han acostat als instituts de la vila per dipositar el seu vot a les urnes. Mentre alguns cardedeuencs s'han mostrat escèptics sobre la celebració de la consulta, d'altres ho tenien molt clar. És el cas de la Josefa i de l'Alfons. No, sobre menys perquè no soy de Catalunya. I llavors no me lo imaginava, però crec que és un gran què i un gran logro que esto se pugui fer, que la gent pugui ser lliure de votar. Jo ho esperava i estic molt content de per ara com ha anat tot plegat. Acabo de veure per televisió molts reportatges i unes cues impressionants. Jo que s'ha votat més d'un milió de persones ja. O sigui que és important això. Aquestes hores, havent tingut aquests números, és important. Són molts els que el seu dia van deixar casa seva per instal·lar-se a Catalunya i que ara senten que són tan catalans com qualsevol altre. Com en Carlos, que va néixer a l'estranger i que vol que Catalunya sigui un país independent. Lo he decidido por mí mismo y además por mi familia, que son nacidos aquí, y además porque creo que Catalunya debe ser independiente. Los últimos días dudaba por las trabas que ponía el gobierno de Madrid. Pero bueno, creo que está muy bien que se haya llegado a conseguir. La gent gran no ha volgut faltar a la cita del 9-N, que ha mogut col·lectius d'edat tan diversos en una jornada molt festiva i pacífica.
350 cardedeuencs més han votat en aquest 9 de novembre, però repartits pel món, des del Canadà fins a Austràlia. Justament hem demanat a un d'aquests cardedeuencs, l'Oriol García Milà, que viu a prop de Sydney, que ens expliqui com va viure la votació des de l'altra punta del planeta. Si hagués de definir el succeït ahir, 9 de novembre, a Sydney, amb una paraula, triaria il·lusió. Tot tipus de catalans es van acostar a l'oficina de la Generalitat de Catalunya per exercir el seu dret a votar. Turistes, estudiants, gent treballant una temporada aquí a Sydney o fins i tot famílies on algun dels seus membres és català i ha transmès el seu sentiment a parelles i fills. I sí, cues. Cues aquí també. Sydney era l'únic punt habilitat per votar en tot el continent d'Oceania i gairebé 300 catalans van venir de diferents parts d'Austràlia i fins i tot de Nova Zelanda. I finalment, per acabar, tots junts ens vam reunir per fer una fantàstica barbacoa australiana i arrodonir un dia històric. Alguns cardedeuencs van arribar als punts de votació en bus perquè l'Ajuntament va facilitar el desplaçament als instituts durant el 9N. Al servei dels votants van posar un bus gratuït. Ens ho explica Núria Lázaro. Al igual que altres pobles de tota Catalunya, habilita un autobús per tal de facilitar la votació a totes les persones del poble. L'Ajuntament de Cardedeu ha habilitat un autobús gratuït a disposició de tots els cardedeuencs. L'autobús ha fet el seu recorregut habitual passant pels locals de votació cada 30 minuts. Els punts de votació no es trobaven al centre del poble, per tant, totes aquelles persones que no disposaven de desplaçament per arribar-hi han pogut gaudir d'aquest servei. Jo tinc dificultats per caminar. Primera, això. I segona, que és molt apartat, allà on tenim d'anar a votar. Jo anava a votar a l'Ajuntament. Quan baixi i no vols caminar, agafa l'autobús. Les expectatives s'han complert i durant el matí més d'una cinquantena de persones han pujat a l'autobús. Posem des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre. L'Ajuntament ha estat el punt d'informació per a aquelles persones que no sabien com arribar-hi. Una vegada l'Ajuntament ha complert amb algú. Perquè m'ho han dit aquí unes senyores de l'Ajuntament, que he anat a preguntar a veure on podia anar o on havia d'anar, i m'ho han dit. Tot i que des de l'Ajuntament s'ha difós, la promoció no ha estat exhaustiva. A banda de la utilització de l'autobús, molta gent ha vingut amb cotxe, bicicleta i caminant, ja que no tothom coneixia la disponibilitat d'aquest autobús. Inclús hem trobat algú que s'ha desplaçat en avió per poder votar a Cardedeu. He vingut amb cotxe particular, de Vilassar fins aquí, i de Santo Domingo amb avió. 7.000 i pico de quilòmetres. Entre les 7.016 persones que van votar diumenge a Cardedeu, hem parat especial atenció a l'opinió i al vot dels polítics locals que van participar de la jornada. Bé, doncs he votat sí, perquè vull que Catalunya tingui forma d'estat, vull que sigui el nou estat d'Europa. I he votat sí, perquè sigui un estat independent, entenent que la independència vol dir el que fan, per exemple, els lands alemans, que cadascú s'administra el seu, això és el que vull jo per la meva gent. Estic farta de retallades i de veure doncs, que en els pressupostos generals de l'Estado amb inversions ens dediquen 160 euros per habitant i any, quan altres autonomies els n'hi posen 690. Això és profundament injust. I veure que quadren els pressupostos a base de retallar allò que hem d'exercir les autonomies, no? Educació, serveis socials i sanitat. Home, no, ja està bé, ja n'hi ha prou. La gent està supercontenta, la gent està il·lusionada. És aquella mostra de que quan la gent es dona les mans en positiu i és capaç de deixar a un costat les individualitats, els egoismes, etc., etc., les coses funcionen. I això és el que hem fet avui. I ho hem de seguir fent, així el procés funcionarà. Hem votat que sí, perquè bé, nosaltres des de bon principi hem pensat que és un dret fonamental democràtic el decidir una cosa i per tant votar, perquè cal quantificar, més enllà de totes aquestes manifestacions que hi ha hagut. He vingut a votar perquè ens hem de demostrar nosaltres mateixos, hem de demostrar l'Estat espanyol i hem de demostrar al món que volem decidir. Volem decidir, anem a dir, en un referèndum amb totes les garanties jurídiques. Les coses no s'acaben avui. Vull dir, anant a votar i ja està, la qüestió la tenim sobre la taula, és una qüestió molt important, és un problema molt important que té l'Estat i d'una manera o altra s'ha de solucionar. Òbviament he votat que sí,
i perquè és el moment, sabem que l'hora, ja ho hem vist moltes vegades, una manifestació més aquesta i potser les més indicades per poder tirar cap a tenir nosaltres també un estat independent, governar nosaltres mateixos, començar a defensar la nostra llengua, també els nostres diners, vull dir, és òbviament que per moltes paràmetres fa falta un sí, sí, molt contundent. És tot una idea històrica i en som tots una mica conscients, ho veiem per les xarxes socials i tot plegat, i bé, doncs és fantàstic. Jo crec, veig les cares de gent molt feliça i realment convenia on teníem molt interès en que això pogués passar, encara que sigui una consulta no prou oficial com hauria de ser, no? Però això, la legitimitat la té tota ja ara mateix. Avui la veritat és que ha sigut un dia d'aquells doncs, que no oblidarem, no? Un dia en què moltíssima gent, persones grans, els joves que per primera vegada començaven a votar, doncs gent que s'ha vist molt emocionada, persones grans que alguns ploraven. Jo penso que bueno, ha sigut per mi una diada, com dic, meravellosa. No? Veure doncs, que, bueno, que estem cada vegada més a prop, en aquest cas, de la nostra independència. És lògic que aquí hi haurà gent que votarà sí, gent que pot votar que no, o que votarà sí, sí, com és el meu cas. Però l'important, jo penso, doncs, és que hem demostrat a tot arreu, vull dir, fa una estona han vingut també els observadors internacionals i han pogut veure doncs, de forma pacífica la gent de Cardedeu s'ha doncs, pogut manifestar de forma lliure. Bé, he votat un doble sí, perquè entenc que és una oportunitat que no es presenta cada dia de poder manifestar doncs, allò que com a país doncs, volem pel futur. És a dir, en principi, primer volem decidir, però també després, en segon terme, doncs, el nostre anhel és establir un altre sistema de relacions amb Espanya. He estat col·laborant amb molta gent, amb la recollida de signatures per fer la denúncia a les instàncies internacionals del paper que ha jugat el govern espanyol, i he participat, òbviament, en la votació. Doncs, ho he viscut amb molta alegria, perquè pel fet que és la societat mateixa, la societat civil, la que està organitzant-se per fer una cosa inaudita, com és enfrontar-se a tot un estat, a tot un aparell de l'estat espanyol. Per tant, considero que és un motiu del qual hem d'estar molt contents. Satisfacció, en certa mesura, la satisfacció completa serà quan ho aconseguim, quan ja siguem independents, però veiem que la ciutadania ens està empenyent a tots i amb la qual cosa diem, bueno, anem en bona direcció i estic convençut que tots els entrebancs que tenim i que tindrem ho aconseguirem. He votat sí, sí, perquè des de sempre estem defensant la constitució d'un estat, un estat independent i propi, però per aconseguir i per tenir els instruments de resoldre els problemes socials i els problemes econòmics del nostre país, simplement per això. Doncs, amb convenciment ple, he votat que sí, que sí. Tot i el rebombori que Democràcia Nacional havia aixecat a les xarxes socials de cara al 9 de novembre, els seus actes van quedar finalment diluïts per la detenció d'un dels seus membres. No obstant això, segons els Mossos d'Esquadra, aquesta detenció no té res a veure amb el procés sobiranista. La detenció d'un dels membres de Democràcia Nacional a Cardedeu ha frenat els actes dels unionistes a la localitat. Una ordre de detenció pendent del Cos Nacional de Policia ha portat els Mossos d'Esquadra a la detenció d'aquest militant de la formació d'ultradreta. Segons els Mossos d'Esquadra, aquesta detenció no té cap relació amb els actes del 9-N. La situació s'ha produït davant de la taula per la recollida de firmes demanant la il·legalització de l'estelada que Democràcia Nacional havia instal·lat a tocar de la seva seu. Després d'aquesta detenció, els membres de la formació espanyolista han optat per retirar la taula i donar per finalitzats els seus actes. El detingut és Eduardo Lera, la parella de la candidata a l'alcaldia per Democràcia Nacional a Cardedeu, Anna Castillo. Després d'aquesta detenció, la jove candidata ha quedat visiblement afectada. Abans d'aquest incident, però, vam entrevistar l'Anna del Castillo, l'Anna Castillo, per candidata a l'alcaldia per Democràcia Nacional, perquè ens expliqués què havien planificat des del seu partit de cara al 9 de novembre. Veiem-ho. Que quieren hacer una firma de... una campaña, una firma de sobre que quieren legalizar la bandera y después una recogida de sobre una campaña de juguetes. Juguetes, ropa y bueno, repartiendo folletos que tenemos y así, un poco para lo que es pasar el día de hoy y hasta no hay más. Ver el movimiento que se puede hacer hoy sobre las votaciones, bueno, ver como un poquito lo que es el día de hoy y hasta no. Es que nada, es un. Bueno, repartir, dar información de lo que es nuestro partido, de lo nuestro y ya no es.
quieren hacer lo de la firma, porque quieren, un grupo está decidiendo que quieren, bueno, pues que ilegalizar lo que la bandera, y no está, no es que no hay, no hay, no hay. ¿Nos comentas un poco la posición de Democracia Nacional respecto a la consulta de hoy? ¿Cómo os posicionáis vosotros? Bueno, es que eso me dijeron que no, que no dijera mucho. Vale. No, eso no. Vale, vale. I més enllà de Catalunya i del 9 de novembre, aquest diumenge passat va ser important també per Alemanya, i és que es van celebrar 25 anys de la caiguda del mur de Berlín, un dels fets històrics més importants del segle XX. Hem parlat amb l'Andreu Martínez, que pocs dies després de la caiguda del mur va viatjar a Berlín, mogut per la curiositat i per les ganes de viure un fet històric d'aquella magnitud. Ens va semblar, els quatre que anàvem, que allò era un moment realment important i únic. I vam agafar el cotxe, i vam sortir d'aquí amb el nostre cotxet i cap allà. I vam fer els 2.000 i pico de quilòmetres fins a Berlín d'una tirada. Allà vam trobar una mica el que ja m'esperava trobar, que era un ambient de... un ambient eufòric. La veritat és que era... la gent estava molt contenta. Tu veies pel carrer que la gent, doncs, estava contenta, que estaven feliços, que havien passat un mal son que els havia durat 30 anys i que allò s'acabava, i se t'abraçaven i et deien coses, i la que posaves a parlar amb ells t'explicaven coses, anècdotes, coses que els havien passat, els patiments que havien tingut, però sobretot el que sortia a cada conversa que tenies, o cada gest que veies, o cada grupet que et trobaves, era alegria, estaven contents. Els de l'est valoraven molt el poder sortir, el poder anar a comprar, el poder veure coses diferents, no? Només els veies pel carrer i deies, aquest és de l'est, aquest és de l'oest, per la manera com anaven vestits. Ja si veies el cotxe estava claríssim, no? El que anava amb un Trabant era de l'est, i el que anava amb un BMW era de l'oest. Però la sensació aquella de ens hem tret un gran pes de sobre, tant uns com uns altres, no? Tot semblava que havia d'anar molt millor i tot semblava que havia de ser una meravella. Llavors van trobar amb la dura realitat de que no. Molta gent que es va trobar, bueno, doncs que ells treballaven amb empreses que eren de l'Estat, la majoria d'empreses. Moltes d'aquestes empreses van anar desapareixent en molt poc temps. Què es van trobar? Es van trobar amb atur, es van trobar amb que més o menys l'Estat, com que era un estat socialista, els hi cobria moltes necessitats que de cop i volta van deixar de tenir cobertes. Es van trobar amb moltes dificultats que no hi comptaven. Ells només veien, en aquell moment, veien la part bona. La sensació d'alegria, de s'ha acabat el malson i ara comença una època nova, una Alemanya, ell deia, una Alemanya més forta, més gran, i bueno, de fet ho estem veient. I la Merkel ve d'allà, o sigui que... Les ajudes de la Generalitat per les beques menjador ha disminuït a Cardedeu fins a la meitat del seu import. Això ha fet que només 93 de les 223 sol·licituds hagin estat acceptades. És per això que la Regidoria de Serveis Socials de l'Ajuntament de Cardedeu ha pres mesures per complementar l'ajuda a les famílies. Només una família de Cardedeu ha rebut la totalitat de la beca menjador de la Generalitat. D'entre les 223 sol·licituds que ha rebut serveis socials, s'han atorgat 92 ajudes de la modalitat de 3,10 euros, el 50% del preu del menú. Una d'elles ha estat acceptada amb el 100% de la beca i 40 sol·licituds estan encara pendents de resolució. L'any passat, Serveis Socials va poder respondre positivament a 155 sol·licituds de les 212 presentades. Un dels principals motius de la situació actual és la disminució a més de la meitat de l'import que Serveis Socials ha rebut des del Consell Comarcal. Ha disminuït en més de la meitat la quantitat total d'ajut que s'ha atorgat en favor de les famílies de Cardedeu. Si bé el curs passat van donar un total de 129.998 euros aproximadament, per aquest curs ens han atorgat des del Consell Comarcal 51.286 euros. Fins ara, cada Consell Comarcal establia les bases per gaudir d'aquesta ajuda. Aquest és el primer curs que és la Generalitat qui ha establert uns criteris generals aplicables a tota Catalunya.
L'Ajuntament de Cardedeu ha reaccionat davant d'aquest nou panorama i ha complementat l'ajuda per poder arribar a més famílies. Amb aquestes sol·licituds o amb aquesta nova manera de concebir les beques per part del Departament d'Ensenyament no cobreix el que per nosaltres és una necessitat bàsica, com és l'alimentació dels infants del municipi, no? Què és el que decideix la regidoria en aquest cas? Complementem les 92 beques al 50% en un 40%, o sigui, totes aquelles famílies que tenien la beca al 50% passaran a tenir una beca del 90%, i dels ajuts denegats el que fem és, segons les baremacions i els motius de denegació, es fa una normativa per totes les famílies igual, en la que encabim 44 beques noves, és a dir, hi ha 44 infants o 44 sol·licituds de beca que l'Ajuntament aprova havent estat denegada per part del Consell Comarcal o de la Generalitat en aquest cas. Les beques atorgades segons criteris de la Generalitat arriben a 93 famílies. Amb l'ajuda complementària de la Regidoria de Serveis Socials s'ha incrementat aquest número de becats en 44, arribant a 137, una xifra que encara queda lluny de les 223 famílies que van fer la sol·licitud. Cardedeu té des de dimarts una xarxa social del municipi. Cardedeu.social pretén ser una plataforma on interactuar entre els vilatans, comerços i entitats del poble. També serà una manera de seguir l'actualitat de la vila i poder generar fòrums de debat. Els cardedeuencs ja es poden crear el seu usuari a la xarxa social dedicada al seu poble. Porta el nom de Cardedeu.social i pretén ser un punt d'interacció entre els habitants, els comerços i les entitats. El seu funcionament és similar al de Facebook o Twitter. Es poden crear grups d'usuaris, esdeveniments o fòrums de debat. La plataforma d'inscripció gratuïta està ja disponible també per mòbils amb el sistema Android. Va sortir com el treball de recerca de l'Institut, i a partir d'aquí doncs, he anat investigant, aprovant coses i m'ha acabat agradant com ha anat quedant. Al principi era fer una xarxa social normal, però de normals ja n'hi ha moltes. I els pobles cada vegada, degut a Facebook i Twitter i totes les xarxes socials globals, doncs, es separen més, no? És més la globalització. I el poble en si, el comerç local, els esdeveniments dins del poble i això s'estan perdent una mica. I en canvi crear una xarxa social per al poble doncs, pot ajudar a fomentar el poble en si. Els membres d'aquesta xarxa poden estar al cas del calendari d'activitats de Cardedeu o gaudir de les ofertes que promoguin els comerços de la vila. Avui ens acompanya al plató del Cardedeu Informatiu en David Planes, que és l'entrenador del sènior masculí del Club Bàsquet de Cardedeu. Bona nit, David. Bona nit. Enguany el sènior juga a Primera Catalana. Com està anant la temporada? Bé, està anant una mica com era de preveure. A l'inici mai és fàcil a una nova categoria i, de fet, de tots els jugadors que teníem, pràcticament cap té experiència en aquesta. Llavors, bé, els dos, tres primers partits ens ha costat una mica adaptar-nos, però jo crec que els resultats eren, com he dit abans, els que podíem preveure. Hem guanyat tres partits, n'hem perdut cinc. Crec que estem on havíem d'estar, a aquestes altures, i sobretot hem fet la feina que havíem de fer. Espero que els resultats vagin tan bé com ara o més, i amb això estem. L'equip d'aquest any té continuïtat, no?, en comparació amb l'equip de l'any anterior. Quins són els punts forts? Mira, com acabes de dir, jo crec que el punt més fort que tenim és que som un bloc, que la majoria de jugadors, i inclús el cos tècnic, portem 4 o 5 temporades junts, i que la gent que intentem que vingui nova, una de les coses que valorem és que tingui facilitat per adaptar-se, que no siguin persones molt egoistes en aquest sentit, sinó que tinguin facilitat això per portar-se bé amb la gent que ja tenim i per col·laborar, i que si ens poden aportar aquest punt d'experiència que nosaltres encara no tenim, doncs perfecte. I la veritat que els resultats que ens està donant de moment són prou bons, perquè això, tot i molts no han jugat aquesta categoria, tothom treballa, tothom compleix, tothom ve a entrenar, que és coses que a vegades poden faltar. Llavors, si ens hem de definir per alguna cosa, és per això, per ser un grup que porta temps unit i que anem bastant tots a una. Sí. Parlem dels punts forts, també parlem dels més febles. Deies manca d'experiència. Sí, sens dubte és aquesta. Molts cops parlem amb els jugadors que a vegades diem així, que som un accident en aquesta categoria, que hi ha dos tipus d'equips.
equips que tenen molt pressupost en aquest sentit i que poden fitxar aquest d'aquí, aquest d'allà, inclús hi ha equips amb jugadors internacionals, jugadors que cobren per jugar, o equips que porten molts anys jugant en aquesta categoria i que ja la coneixen bé, que ja saben les coses que fer i tal. I nosaltres ens trobem una mica, doncs això, que venim de nous, que els àrbitres no ens coneixen, que molts equips no ens respecten a vegades i ens hem de guanyar el respecte, també és lògic. De fet, bueno, els primers partits, que són els que vam perdre, els tres primers, doncs jo crec que vam pecar una mica d'això, d'inexperiència, de no saber aquells minuts importants com fer les coses, i crec que ho estem millorant. Heu acumulat dos ascensos consecutius i esteu a primera catalana després de 7 anys. Imagino que han estat uns anys de molt d'esforç i de molt de treball, no? Sí, bé, de fet, clar, a més venim d'això, de dos bones dinàmiques consecutives, de pujar dos cops seguits, i de fet és això el que dius, nosaltres quan vam començar, de fet, fa 5 temporades que vam agafar l'equip, no era ni l'equip sènior, era l'equip sub-21, que és la categoria que està per sota, i aquell any el club no va tenir equip sènior perquè just els més veterans que ja portaven anys jugant doncs van plegar de jugar, es van retirar, i ens vam trobar amb això, que vam haver de començar la categoria més baixa de sènior que hi ha i anar pujant a poc a poc. Jo crec que la qualitat de l'equip era per estar on estem ara o una categoria per sota. Hem arribat on molta gent no pensava que arribaríem, però nosaltres hi confiàvem, que potser no tan ràpid, però que arribaríem, i ara això, el que hem d'intentar és consolidar-nos i disfrutar d'això, que ens ho hem guanyat nosaltres. No és allò que els que hi havien abans han aconseguit estar o s'han guanyat la categoria, sinó que nosaltres a poc a poc ens ho hem guanyat i ara disfrutar-ho. Parlem una mica de tu, del teu rol com a entrenador. Com prepares els partits de Primera Catalana diferents, de diferent manera que en comparació amb la temporada passada, o no? Bé, bueno, sens dubte hi ha més feina darrere. Ja no només de preparar els partits, sinó, clar, la temporada va començar a mitjans de setembre, però nosaltres des de mitjans d'agost ben bé ja estàvem treballant, fent pretemporada, preparant-nos físicament. I a nivell dels partits, el que sí que hi ha molt, que es nota molt la diferència de la categoria, és que la gent ja es coneix i ja té informació, inclús ja té partits gravats dels altres equips. Nosaltres l'any passat anàvem a un camp o algú venia al nostre camp i pràcticament si no havíem jugat abans doncs no se sabia res. Aquesta temporada això és impossible. Tots els equips ens coneixen, saben què fem millor, què fem pitjor, i nosaltres, dintre de les nostres possibilitats, perquè tampoc podem anar cada cap de setmana a veure molts partits, doncs intentem saber què fan els altres equips. I amb això treballem, fem una mica de vídeo dels altres equips el primer dia de la setmana, i amb això preparem pinzellades, 4 cosetes dels equips contraris. Però bé, sobretot és en què hem de... Ara estem en una fase on què hem de millorar nosaltres, què hem d'acabar d'apuntalar perquè ja ens va bé i els altres no ens ho puguin parar, etcètera, etcètera. Vídeos motivacionals a l'estil Guardiola no n'hi ha? Depèn del moment de la temporada. Ara mateix aquest any no n'hi ha hagut, de moment. Potser altres, a finals de temporada passada, allò que t'estàs jugant en un partit, el pujar, no pujar, doncs sí, però ara de moment estem en un tram que a poc i arribarà si toca això. El cap de setmana passat vau jugar contra l'Arbúcies i vau guanyar, va ser una victòria important. Sí, de fet l'Arbúcies la setmana passada estaven empatats a victòries amb nosaltres, per tant era un rival directe, que a més també ha pujat i estava al mateix grup nostre la temporada passada, per tant ja ens coneixíem bastant, i que a més ha sigut la tercera victòria seguida fora de casa. Ens estem trobant això, que fora de casa estem molt bé, que ens estan sortint les coses i que a casa ens costa una miqueta més, i per això era important poder sumar fora de casa. Ara tenim la pressió aquesta d'haver de treure la primera a casa, i aviam si els bons resultats a fora ens ajuden. Justament aquest cap de setmana jugueu a casa contra el Cellera, també és un partit important a tenir en compte. Sí, sí, després d'haver guanyat nosaltres aquesta setmana i que ells no ho hagin fet, els hem empatat a la classificació, per tant torna a ser un rival de la nostra lliga, i aviam si per fi... Jo crec que les sensacions no són dolentes a casa, sobretot aquest últim partit, però bueno, ens falta treure'ns l'espineta aquesta i aviam. És un rival, jo crec que idoni per aconseguir-ho, perquè, bueno, el que t'explicava abans, que hi ha equips que tenen molt pressupost o que tenen gent estrangera, doncs aquest és
a l'equip per excel·lència que passa això, i no han començat bé la Lliga per ells. Aviam si els agafem, aprofitant que no estan en un bon moment, i que jo crec que del club vindrà molta gent, perquè la gent, ja ens hem encarregat de que la gent se n'assabenti de que tenen jugadors americans, etcètera, etcètera. Això és atractiu per venir a veure partits. Esperem que ens animin i que si fem un bon partit i estem allà al final, doncs les coses puguin sortir bé. Doncs des d'aquí també fem una crida a la gent que ens veu des de casa, que el diumenge a 6:45, oi? Vagin al pavelló a animar l'equip de bàsquet i a veure si aconseguiu la victòria en aquest partit clau. Aviam si els hi podem oferir, exacte. Gràcies per acompanyar-nos avui, David. Gràcies a vosaltres. Doncs canviem de tema. El cap de setmana passat es van celebrar les recontades a la Casa Diumé, més coneguda com a Casa Corbella. L'explicació dels contes en els espais més misteriosos de la casa va ser l'acte cultural que estrena el projecte de la Casa Corbella. La Casa Can Diumé, més coneguda com Casa Corbella, obre les portes a 60 persones que van escoltar les històries dels recontistes Paco Asensio, Rubén Martínez i Alicia Molina. I que és la galeria que sempre tots tenim al cap, no? I que per fi trepitgem, no? Us explicarem contes breus. Amb aquestes recontades es van omplir de misteri tots els racons ocults de la casa i s'inaugurava així el nou projecte cultural Casa Corbella, de les mans d'una colla de joves vinculats a la família. Después de la última bomba atómica, decide que empezamos a hacerle un vacío, ¿sí? Empezamos a dejarlo ahí repitiendo sus cosas solo. Les històries màgiques i misterioses explicades en un recorregut singular, acompanyat per dolços i licors, van posar la pell de gallina a un públic que no es va quedar indiferent. Parla de que va haver-hi un déu. Volverlo a hacer otra vez, que se le ocurrió una idea, ponerle coto a esto. Así que él entró. Arran de l'èxit de les recontades, els organitzadors encaren els futurs projectes de la Casa Corbella amb més il·lusió que mai. La mostra de poesia PAM, Poesia Manta, va arrencar divendres passat amb una presentació del cicle a la Sala de les Columnes de l'Ajuntament i un acte infantil on el vers en va ser el protagonista. Partint de la seva passió per la poesia, aquest divendres s'ha inaugurat el PAM, la nova mostra poètica de Cardedeu d'aquest mes de novembre. Davant una quarantena de persones, s'ha presentat aquest cicle organitzat des de l'Associació Cultural L'Escallot. El PAM, onomatopeia per si sol i acrònim de Poesia a Manta, arriba amb una programació diversa que busca fer una poesia participativa on interaccionin les persones que formen part de l'escena cultural i les que no. Hem buscat maneres de fer poesia diferents a les que està acostumada la gent que va veure poesia. Per exemple, ara venim d'un recital infantil, la setmana que ve hi ha una conferència i un altre recital unit amb música, hi ha un slam que és una competició de poesia, que és molt divertit, després hi ha també l'espectacle de les tallers de mà en mà, on s'inclou un tast gastronòmic, després hi ha recitals purament i també hi ha una excursió de Verdaguer. Un cop finalitzada la presentació a la Sala de les Columnes, poetes que estaven entre el públic han recitat també obres seves. Si tinguéssim ales, n'hi hauria prou amb el dit d'un nen per esmicolar aquest os de sucre negre. Però són densos i magnífics. Naveguem. És una capacitat inherent a les nostres existències. Els grans amb alums sembla que es desplacin lentament i això ens empeny a imitar-los. Malgrat tot, parlem com les formigues. Una estona abans de la presentació ja s'havia celebrat el primer acte del PAM a la Biblioteca Marc de Vilalba, amb una obra dedicada als menuts de la casa. Qui no sap riure no sap viure és un espectacle de poesia infantil per a xiquets i xiquetes d'una edat compresa més o menys entre 6 i 6.000 anys. Tenim doncs raps casolans, com el rap dels aliments, un altre rap, que és el rap del pi, tenim una puça Marisa, que té una sèrie de problemes diversos, tenim també doncs aquelarres secrets, tenim alguna que altra enverinalla, i tenim molt de joc, divertiment, jocs lingüístics, i sobretot poesia i ganes de passar-ho bé. La propera cita del PAM és la conferència dedicada a Joan Vinyoli el proper divendres a càrrec de Jordi Llavina, l'escriptor i comissari de l'any que honora el poeta. Aquest dimarts, mig centenar de persones van acostar-se al Centre Cultural per assistir a una nova conferència de l'Aula de Cultura. Aquest cop a càrrec de Jordi Collet, que ens aportarà algunes claus des de la sociologia per comprendre una mica més i millor la nostra societat.
Aquest dimarts, Ràdio Televisió Cardedeu va assistir a una nova conferència de l'Aula de Cultura. Jordi Collet, professor titular de Sociologia a la Universitat de Vic, va aportar elements per entendre la societat d'avui en dia i donar sentit a l'elevada quantitat d'informació que ens arriba. El professor va donar consells per evitar saturar-nos davant de la multitud de canals. A més, vam preguntar-li sobre la reacció de la societat respecte als moments que està vivint Catalunya. Moltes coses i quan semblava que no passava, no? Perquè de volta quan el 2011 va sortir el 15M, no? El moviment dels indignats, molta gent deia això quedarà res, semblarà que no haurà passat res, etc. No? I en canvi, 3 anys després, de cop i volta, aquí a Catalunya portem 3 anys de mogudes impressionants, amb més de 2 milions de persones participades, ara ja sí amb DNIs, etc. A l'estat espanyol hi ha un partit que es diu Podemos, que està fent por a tots els grans partits, no? Per tant, la sensació és que és un moment, una mica a l'inici de la xerrada diré que no només és una època de canvi, sinó que potser estem vivint un autèntic canvi d'època en moltes coses, no? Jordi Collet també va explicar-nos que quan estem saturats d'informació tendim a quedar-nos amb la superfície i el que hauríem de fer és una lectura de la realitat més de fons. I fins aquí el bloc de notícies del Cardedeu Informatiu. Ara fem un repàs als titulars més destacats d'aquesta edició. 7.016 cardedeuencs voten a la consulta del 9N, més de la meitat de les persones amb dret de vot. El sí s'imposa a Cardedeu amb gairebé el 85% dels vots. El sí no supera el 10%, mentre que el no rotund es queda a poc més del 2%. El recompte de vots d'una jornada amb més de 100 voluntaris queda truncat a última hora per un sobre que va aparèixer amb una pols blanca i una amenaça. Els Mossos van haver de desallotjar preventivament l'Institut Pla Marcell fins que es va confirmar que es tractava d'una broma de mal gust. Can Corbella s'obre definitivament com a nou espai cultural a Cardedeu. L'estrena va ser una edició de les recontades que es fan per Festa Major, però temàtiques sobre històries de por. El novembre s'enceta a Cardedeu ple de poesia. Comença el PAM, la mostra de poesia a Manta, que portarà aquest gènere literari a tots els públics. La directora de la Institució de les Lletres Catalanes, Laura Borràs, dona el tret de sortida al certamen. Us deixem amb una actuació que ens han fet, que ens han dedicat els nens de l'Escola Mil·lenari que avui ens han visitat a la televisió. Tot seguit, com sempre, podreu veure un nou capítol del Batalletes. Moltes gràcies i fins aviat. Fins la propera.